Bé, nosaltres votarem en contra. Lamentem que per electoralisme en el seu moment el PP planejara la construcció en la ubicació actual per moltes raons. No només era dotacional, també era de zona esportiva. Per exemple, podria anar perfectament una zona esportiva per a donar cobertura a una part significativa del poble que no té cap tipus d'instal·lació esportiva a mà. Estem parlant que la més pròxima seria Joaquim Blume, el poliesportiu, o el Perdiguer del barri del Crist. Vull dir, estem desassistint d'una part molt significativa de la població pel que fa a instal·lacions esportives. Després, ja ho diu la paraula, la Putxaeta del Sord, més alt que l'emplaçament actual és, ja podem pegar-li voltes. La població d'Aldaia és un barranquet i braços que ixen d'aquest barranquet, ximpum, amb l'única salvetat que està al carrer de Sant Francesc que para l'aigua. Amb la salvetat, reitere, que abans l'aigua se n'anava barranquet avall, buscant l'horta. Adif, la Renfe, ja s'encarrega d'incrementar, i si hi ha fotos històriques podem veure com ha anat alçant el mur de les vies i com des de fa uns anys, des que se construï malament al nostre entendre el cinturó verd, l'aigua en compte d'anar-se'n a l'horta torna a través de la plaça Europa a entrar al poble. És a dir, la forma d'evacuació de l'aigua és significativament, diguem-ne, més precària que existia abans. Aquesta és la nostra opinió i crec que els que viuen per allà podran corroborar-ho. Jo he arribat a veure com tornava l'aigua per el carrer del Carmen cap al carrer de l'Església. És a dir, allí feia, regolfava l'aigua i tornava. Com dia aquell, el germà Marx, el Groucho, diu, tinc uns principis, però si no li fan el pes es puc canviar. Vull dir, que la parcel·la era xicoteta i no s'ajustava a llei, no passa res, canviem la llei. I aleshores, com que la dimensió era escassa i la llei no s'ajustava a aquestes dimensions, doncs canviem la llei i fantàstic, ara sí que caben. El problema és que cometem novament una altra vegada la mateixa errada que cometem temps enrere. Per exemple, el Mariano Benlliure. Mariano Benlliure, jo recordo haver sentit al director que ja se construí en precari, se construí 2 línies i ja no cabien. Jo no sé quina seria la situació actual, però la nostra obligació com a polítics és preveure el que vindrà en el futur, no hipotecar el futur dels nostres fills, filles, nets, netes, simplement per una qüestió electoral. I en aquest cas crec que és una qüestió estrictament electoral, tant en el PP en el moment de decidir la ubicació actual com vosaltres de corroborar-la. És cert que fer esperar una construcció, una instal·lació educativa sempre fa mal, diguem-ne, mal acceptar, però és la realitat. No podem construir una escola xicoteta que després serà precària perquè no vull ni pensar el dia que desenvolupen tota l'esplanada aquella del camí vell del cementeri, doncs allò no sé si cabran 4.000 o 5.000 persones, suposo que seran gent jove, que és el habitual quan se fan promocions noves. Vull dir, arribarà un moment que tindrem el mateix problema d'ací 10-15 anys que no cabran. És a dir, la població d'Aldaia va créixer inevitablement, crec que és un dels pocs pobles que està creixent, 32.000 habitants quasi, és de veres. O sigui, a diferència d'altres pobles. Vull dir, nosaltres, per la nostra ubicació, per els motius que siga, anem creixent. Aleshores, una planificació educativa basada en una situació puntual com l'actual, és a dir, només en la conjuntura actual, és una mala postura política. I ho pagarem en el futur, ho pagarem en precarietat, ho pagarem en dificultat d'escolarització, ho pagarem en precari. Nosaltres pensàvem que la ubicació perfecta és el camí vell del cementeri. Per què? Doncs perquè permet sobredimensionar, permet afrontar una instal·lació que podrà donar cobertura a les necessitats futures, a les futures, possiblement a les actuals no. De la mateixa forma que s'han fet ara barracons, se podia haver fet fa uns anys barracons, igualment, que era que no s'haguera desenvolupat el PAI. Vull dir, si ara s'ha pogut fer, fa 4 o 5 anys igualment se podia haver fet. Després ha estat en la pràctica l'eliminació d'una part, d'una zona verda que existia. Això no hem de desestimar-ho, és a dir, hi havia una zona verda, sí, encara que sigui reserva dotacional, que vulguis, però sí, però anem a veure, hi havia o no hi havia cinturó verd? Hi havia una zona verda? Hi havia o no hi havia una zona verda? Estava el jardí, que és... Bueno, però hi havia... Disculpa, té el torn de paraula. Sí, hi havia una zona verda, que ara s'ha eliminat. Aquesta és la realitat. Bueno, nosaltres no és que estiguem en contra, òbviament, és evident, nosaltres apostem per l'educació, qui va de dubtar això, però pensem que s'havia d'haver fet d'una altra forma. Pensem que ara som captius de l'electoralisme que en la legislatura passada va moure l'equip de govern del PP i ara ha mogut a corroborar-ho al PSOE.